L'equipament cívic de la Maurina estarà llest per a finals del 2018. Es preveu que els treballs comencin la propera tardor i durin una mica més d'un any, que inclouran també la reurbanització de la plaça i el seu entorn. El projecte formava part en un inici del Pla de Barris. Bona nit, comencem avui amb aquesta notícia, que sens dubte és una bona notícia pel barri de la Maurina i aquest equipament que demanaven des de ja fa temps. També parlarem avui d'ensenyament i de l'ampliació de 4 nous grups de secundària a 4 instituts de Terrassa. Són les Aymerigues, Montserrat Roig, Torre del Palau i Mare de Déu del Carme. És una decisió, però, que no tots els centres han rebut bé. Un penal dubtós dona la victòria a l'Ontinyent i elimina el Terrassa Futbol Club del play-off d'ascens. L'equip d'Agustín Vaques no va aprofitar les ocasions i es va topar dues vegades amb el travesser. Tot i el cop, l'afició acaba baixant a la gespa i dona suport a l'equip. El futur de Vaques és incert. El Pla de Barris de la Maurina es va engegar el 2008. Gairebé 10 anys després, encara no s'ha acabat. Canvis en els governs de la Generalitat i la crisi econòmica va frenar els projectes a 117 municipis. Ara sembla que, per fi, el Pla a la Maurina es podrà acabar amb l'obra més emblemàtica que queda per fer. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat la licitació de les obres de la reurbanització de la plaça de la Maurina i de la construcció del nou equipament cívic del barri. Aquest projecte estava integrat, en un principi, al Pla de Barris, que es va haver d'aturar el 2011 per problemes de finançament. Ara es pretén acabar-lo amb l'obra més significativa del Pla, un equipament que ha de donar servei a les entitats de la zona i que dinamitzi l'activitat cívica. L'edifici comptarà amb 3 plantes, la primera d'elles mig soterrada. De fet, a nivell arquitectònic, un dels principals problemes de la construcció serà superar el fort desnivell de la zona. Tant l'equipament com la reurbanització de la plaça i els seus carrers adjacents, Franc Comtat i Felip II, suposarà una millora ostensible de l'accessibilitat. Es donarà prioritat als vianants, s'afegiran noves àrees verdes i també es preveu un espai de centralitat per fer activitats a l'aire lliure, així com jocs infantils. Aprofitant l'actuació, també es milloraran serveis com el clavegram, el subministrament d'aigua, l'enllumenat públic i la xarxa elèctrica, que encara compta amb cables aeris desordenats i amb mancances. Es preveu que els treballs comencin la propera tardor i durin una mica més d'un any. El pressupost de 3,2 milions d'euros està finançat per l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya. El Departament d'Ensenyament ha confirmat que de cara al pròxim curs escolar incrementarà l'oferta de primer d'ESO amb 4 nous grups a Terrassa. Un dels instituts afectats, recordem-ho, és el Montserrat Roig. Els seus professors ja es van queixar la setmana passada que això afectaria la qualitat de l'ensenyament. Una vegada acabat el període de preinscripció, serveis territorials al Vallès Occidental del Departament d'Ensenyament han informat sobre l'oferta definitiva a Terrassa. Segons un comunicat de la Generalitat, a P3 es manté la mateixa oferta inicial. Pel que fa a primer d'ESO, se sumen 4 nous grups distribuïts a les Aymerigues, Montserrat Roig, Torre del Palau i Mare de Déu del Carme. A les zones 3 i 4 es manté l'oferta inicial. Ensenyament ha informat que els centres que acolliran aquests grups es faran les obres d'adequació necessàries per donar-hi resposta. També ha comunicat que l'assignació d'alumnat es farà d'acord amb aquesta oferta definitiva. La planificació respondria a la voluntat de donar sortida a una situació que a la ciutat deixava una 50ena d'alumnes que acaben la primària sense plaça de secundària a la zona 2. En previsió que determinats instituts no podrien absorbir ni tan sols la demanda de les escoles adscrites, el Servei d'Educació Municipal feia mesos que reclamava al Departament d'Ensenyament que implementés les mesures necessàries per fer front a aquest desequilibri. Amb tot, responsables del Montserrat Roig ja s'han mostrat en contra d'incrementar una 5ena línia d'ESO. Els professors alerten que massificarà les aules i afectarà la qualitat de l'ensenyament. La Biblioteca Central segueix oberta de dilluns a dissabte fins a la mitjanit. Fins al 22 de juny, aquest equipament amplia 3 hores i mitja l'horari habitual. Durant aquest temps, la BCT fa les funcions d'aula d'estudi, cobrint les necessitats dels alumnes en la preparació d'exàmens i habilitant també una sala amb connexió wifi. El maig i el juny són sinònim d'exàmens finals per a molts estudiants. Des de principis de mes, la Biblioteca Central obre de dilluns a dissabte fins a les 12 de la nit. Jo turisme i direcció hotelera. I jo dret. Sí, estic en període d'exàmens i estic estudiant
epidemiologia nutricional perquè faig nutrició i dietètica. Estoy estudiando porque estoy haciendo un ciclo formativo de iluminación, captación, bueno, audiovisuales y fotografía. Doncs estic estudiant ciències polítiques a la UAB i estic estudiant pels finals, realment. Bueno, jo estic a punt d'acabar exàmens finals. Estic estudiant administració de direcció d'empreses. Sí, me parece muy bien, la verdad. Muy buena idea. Surs de casa i pots estar molta estona aquí i no has de tornar a casa i amb l'ambient que et distreus més aquí. Hi ha un ambient de silenci que tens a disposició tots els llibres que necessites. Llavors, realment, l'horari s'aprecia molt i és d'agrair. Va molt bé venir aquí ara perquè bàsicament he acabat de treballar i no podia venir abans. I si haguessin tancat a les 8:30, doncs avui ja, si vas a casa, doncs no estudies igual de tranquil·la. Sembla que no, però aquestes 3 hores fan bastant. I normalment sí que em quedo fins a les, potser fins a les 12, no, però fins a les 11 sí. Millor que si s'acaba a les 8, perquè així pots aprofitar més el temps i ja està, hi ha menys gent. Rendeixes més i estàs més concentrat, bueno, menys jo. Tal com ja s'ha fet en d'altres períodes, com en els exàmens de gener, els dies d'obertura fins a les 12 de la nit, s'han establert després d'analitzar els resultats de l'enquesta entre el col·lectiu d'estudiants. La veritat és que funciona molt bé, hi ha bastants usuaris que les utilitzen. Vol dir que la biblioteca no tanca, sinó que continua el servei de nit fins a les 24 hores. Llavors aquí els hi va molt bé, és només la sala general, és veritat que hi ha diferents espais a la biblioteca central, però només es deixa la sala gran, perquè és la sala que hem habilitat doncs, com a tal, que és la més gran i, per tant, és la que té més capacitat i més comoditat per a ells, no? Tot i el partit del Barça en la final de la Copa del Rei, la biblioteca s'ha omplert d'estudiants, estudiants que tenen la seva final particular d'aquí a molt pocs dies. Una d'aquestes finals serà la selectivitat els dies 13, 14 i 15 de juny. La central aplicarà aquesta ampliació horària fins al dia 22, dissabtes inclosos. Per altra banda, la biblioteca del campus de la UPC també obrirà fins a les 12 de la nit en els dies d'entre setmana durant el mes de juny. En diumenge ja hi ha habilitades dues aules d'estudi a l'edifici Terra 10, al carrer Colom, a l'antiga seu de l'Escola Municipal d'Art i Disseny. L'horari de 10 del matí a 12 de la nit, sense interrupció. Aquests dies la policia municipal està portant a terme una campanya per fer que es compleixi l'ordenança de publicitat a la via pública. Per això s'ha intensificat la vigilància en aquells llocs on està prohibit fixar cartells. La policia municipal fa una campanya de control per al compliment de l'ordenança d'activitats publicitàries. Durant aquests dies i fins a finals de mes, els agents intensifiquen el control a la via pública on sovint hi ha cartells i adhesius no autoritzats. El dispositiu posa especial atenció en identificar els llocs on aquests tipus d'infraccions són més habituals. Una de les irregularitats més freqüents és la presència de cartells o adhesius en llocs on no estan permesos, ja que s'han de penjar en els espais reservats o en les cartelleres publicitàries, mai sobre mobiliari urbà no autoritzat com bancs, papereres o fanals. L'ordenança del 1999 estableix tots els detalls relacionats amb la publicitat a la via pública, tant en relació amb alguns elements com en el seu contingut, ubicació, suports i formats publicitaris. La norma estableix les condicions i tràmits que cal fer per accedir a les llicències i concessions d'algunes activitats. Quan no es compleix aquesta norma, genera brutícia, degradació del mobiliari urbà i murs i carrers plens de cartells de publicitat il·legal. Els agents identificaran els llocs on les infraccions són més habituals i en localitzaran els seus responsables. La policia continua demanant la col·laboració ciutadana perquè moltes d'aquestes actuacions es fan a partir de les queixes i denúncies dels veïns. Una cinquantena d'estudiants del cicle d'integració social han fet partícips a 400 persones d'un taller de perspectiva intercultural. L'objectiu ha estat complementar, d'una banda, la formació d'aquests integradors i, de l'altra, fomentar la igualtat de tracte i la no discriminació. Més de 400 persones s'han implicat en el taller de perspectiva intercultural, un curs per millorar el tracte no discriminatori per raó d'origen. La metodologia anomenada aprenentatge-servei combina la formació amb la utilitat social. És a dir, un grup de persones rep una formació i immediatament dins del mateix projecte aplica el que ha après en alguna nova acció que reverteix a la societat. En aquest cas, 57 alumnes de segon del cicle formatiu superior d'integració social han rebut una formació específica i després han impartit tallers sobre aquesta mateixa matèria a uns 400 alumnes de primària, secundària i adults. Aquesta formació és una iniciativa del Servei de Ciutadania de l'Ajuntament de Terrassa.
El curs de 10 hores de durada ve a complementar la formació dels integradors socials perquè considerin la diversitat a l'hora d'analitzar i entendre els contextos on es mouran. Amb aquest taller es garanteix la igualtat de tracte i la no discriminació i es posa l'accent en la diversitat d'origen. Després, els alumnes han fet tallers a infants, joves i adults aplicant els seus coneixements a la realitat social del territori. Els beneficiaris d'aquesta segona fase del projecte han estat els alumnes d'ESO de l'Institut Montserrat Roig i l'Escola Font de l'Alba. Aquesta és l'última d'una vintena de sessions que han permès millorar la professionalitat dels futurs integradors socials. Per fomentar la convivència i els valors de la diversitat, la interculturalitat i la cultura democràtica, el Departament de Ciutadania posa en marxa aquest eix recollit en el Pla de Mandat. L'Hort Comunitari de Can Anglada ha celebrat els seus 4 anys amb una jornada de portes obertes. Està situat a l'Avinguda Barcelona, als terrenys del que havia estat el cinema Avenida. Les hortalisses i verdures que es conreen són pels mateixos veïns que les cultiven. L'Hort Comunitari de Can Anglada compleix 4 anys en plena forma. Va ser una iniciativa engegada el 2013 pels educadors de serveis socials. Compta amb 21 parcel·les i és un autèntic projecte de barri. 2012-2013 la població de Can Anglada estava molt, molt castigada per tot el tema crisi i el que hi havia era una apatia molt general. I a partir d'aquí, uns quants educadors i treballadors socials d'aquí, del barri, del mateix territori, pensem que hem de començar a fer coses per treballar rutines, per treballar llocs de referència, per treballar una mica l'activació de les persones. L'Abel i la Isabel són dos membres de l'Hort. Van començar-hi ara fa un any, en un moment personal delicat, però l'activitat constant a la parcel·la els ha ajudat a superar-ho. Mira, ens aporta, per exemple, per lo que és personalment meu, sortir d'una depressió que estava molt gran, poder-te relacionar amb altra gent. Dic, doncs mira, el dimarts i els dijous faig això. Que els dies de cada dia no puc venir aquí, però ja ve ell i fa la feina. Aquí sempre hi ha que té molt estrès, està molt tranquil, té relacions amb altra gent i va tot molt bé. Les hortalisses que hi creixen són pels mateixos veïns que les conreen. Si tens les enciams, per exemple, la pastanaga, l'all, la ceba, quan surtin els tomàquets i tot això, doncs a veure, tot això ja no ho tens que comprar a la botiga, ja ho tens del teu hort i tu has treballat tu. El de Can Anglada no és l'únic hort urbà a la ciutat, però el seu distintiu és la participació de persones amb vincles amb serveis socials. Bueno, van recuperar aquest espai tan maco pel barri, però tan maco com són els 4 anys que porten aquí, fent un treball excel·lent amb la gent empoderada, la gent encantada de venir, la gent que està en processos d'atur de llarga durada i que aquí troben un lloc on venir, un lloc on tenir més companys, un lloc on la seva dignitat i la seva autoestima es recupera molt. El que havia estat el Cine Avenida serveix ara per fer créixer alguna cosa més que hortalisses. La Fira Agroecològica ha celebrat la 5a edició amb l'objectiu de consolidar-se com a opció entre els terrassencs. Els organitzadors del certamen volen deixar clar que a Terrassa encara hi ha recorregut en la conscienciació ciutadana del consum responsable. La plaça Vella ha acollit aquest diumenge la 5a Fira Agroecològica de Terrassa. Més d'una quinzena de productors, la majoria del Vallès, han desplegat els seus productes ecològics. La fira s'organitza 2 cops per any i busca difondre els beneficis d'aquest tipus d'aliments. Bueno, realment molt contents, no? Perquè vam començar a fer una feina des del col·lectiu de Pic Vallès, vam començar a plegar les copes i les productores, inclús algunes botigues, artesans i demés, de la comarca sobretot, no només de Terrassa, i molt contents perquè és molt agraït, estem fent com comunitat, com si diguéssim, no? Els productors que ja s'han passat al model ecològic animen aquells que encara segueixen en la producció convencional. És fàcil, vull dir, no és una cosa rara, és una cosa que ja feien els nostres avis, que poder es va aplicar en la química, es va aplicar molt amb els pares i que nosaltres poder ara ho estem canviant, és una altra etapa del camp i que és fàcil de fer ecològic.
No tots els productors, però, poden viure exclusivament d'aquest model. A Catalunya hi ha molt pocs ramaders, per exemple, de porcí ecològic. Els pinsos especials són un dels factors que fan encarir-ne la producció. És una mica més car, evidentment, perquè el porc realment et val el doble. I el pinso també, el pinso és el doble que el convencional. Realment engreixar el bestiar amb ecològic és més car. És com els pollastres, que també el pollastre convencional té 33 dies i el pollastre ecològic té 3 mesos i mig, o 3 mesos mínim. I clar, menjat 3 vegades més, per tant, ja encareix molt més el producte. Sant Cugat té una fira agroecològica que se celebra cada 2 setmanes. Els organitzadors de la Fira de Terrassa destaquen que a la ciutat encara hi ha recorregut en la conscienciació ciutadana del consum responsable. En principi el consumidor sembla que està conscienciat i és el que es veu, no? El que passa, per exemple, a una ciutat com Terrassa, costa molt trobar el pa ecològic, la verdura ecològica, hi ha poca gent. Tenim problemes d'informació, tenim problemes de visibilitat. No, els consumidors, la ciutadania, no saben on som, no saben on trobar-nos, i com que són petits productors, que a vegades molts no poden tenir botiga pròpia, doncs on vas a buscar-lo, no? I aquest és el tema, informació i estar aquí, per exemple, i poder explicar a la gent on estàs i on ho pots trobar. La fira, organitzada conjuntament per Pic Vallès i l'Ajuntament de Terrassa, no ha acabat aquest diumenge. Les cooperatives Atzur, Candela i Copicua repartiran cistelles ecològiques durant la setmana a punts com la plaça Vella o la plaça del Progrés. I dijous, dia 1, es farà una xerrada als Amics de les Arts sobre el tractat CETA, firmat entre la Unió Europea i el Canadà. La històrica Masia Aigara ha acollit aquest cap de setmana un festival de moda, gastronomia i música. El recinte s'ha transformat per l'ocasió en el que es coneix ara com un market show amb una trentena d'expositors que han exhibit articles de moda, complements i bijuteria. Primera edició del Masia Aigara Festival. És un certamen que durant tot el cap de setmana ha reunit a 30 marques de moda i complements a la Masia Aigara, precisament, que data del segle XVI. Ho ha organitzat Barcelona Events and Markets i combina la venda de roba, bijuteria i complements amb música i espais per menjar i prendre alguna cosa. És una tendència de pop-up, que és una tendència que està molt de moda, que la gent el que fa és exposar temporalment i de manera flash, que es diu, els seus productes. Llavors hi ha, als Estats Units fins i tot hi ha centres comercials que funcionen cada cap de setmana amb diferents pop-ups. Llavors aquí el que fem és mostrar aquesta tendència. Un cap de setmana et trobes amb diferents marques, que aquestes marques més endavant estan en un altre lloc, i aquí reuneixen una mica una varietat de totes elles. Els protagonistes, els articles fets a mà i en producció local, com els de la terrassenca Estela Costejà. Aquesta marca de roba el que fem és dissenyar peces, obres, peces de roba, a partir d'una obra d'art. És a dir, agafem un quadre, vale? I amb aquest quadre dissenyem prendes on pugui encaixar estampat l'obra d'art. La majoria dels expositors no tenen punts de venda físics i van itinerant amb els diferents mercats que s'organitzen arreu del territori. Cada setmana o cada 2 setmanes, doncs, tenim mercats arreu, bueno, per tot, bueno, Catalunya, bueno, anem a Puigcerdà o estem a Barcelona, avui estem aquí. És diferent, és a dir, si tu vas, que bueno, per mi és més maco perquè, per exemple, si avui estàs aquí, com t'he dit, i demà estàs allà, doncs, veus també més l'entorn, veus, per exemple, a cada market no som els mateixos, sinó que pots trobar gent diferent. Els organitzadors ja anuncien que volen repetir edició en aquest marc incomparable d'espais i jardins centenaris. El Mercat de la Independència ha estat l'escenari aquest dissabte al matí de les activitats del Dia del Comerç Just, coincidint precisament amb el seu Dia Mundial. Els participants de la jornada han pogut gaudir d'una degustació gratuïta de productes de comerç just, una actuació musical a càrrec de la companyia Roger Canals, a més d'una venda de productes i l'exposició Cooperativisme en femení plural, Estira del fil i també un taller de cuina. La jornada ha estat organitzada per les entitats Oxfam Intermón, Alternativa 3 i Montsolidari. Els Minyons de Terrassa també s'han apuntat en aquesta festa amb un pilar del comerç just. El Dia del Comerç Just té com a objectiu difondre els valors d'aquest comerç alternatiu i solidari que persegueix el desenvolupament dels pobles i la lluita contra la pobresa. Pretén millorar l'accés al mercat dels productors més desfavorits. Quan parlem de comerç just, parlem de petits productors i productores que estan en països empobrits, no? Països del sud, que gràcies al comerç just reben de manera directa el seu impacte
doncs, tant amb el respecte de preus justos, amb igualtat de gènere, que no hi ha explotació infantil, que amb el món del cafè, cacau i sucre, amb el convencional, és molt greu, és molt, molt greu, i que es respecta al medi ambient, que no s'utilitzen químics ni transgènics, que a més és un producte de qualitat i que en realitat és bo per tots, per totes, consumidors, consumidores, medi ambient i productors i productores. El col·lectiu feminista Quart Creixent ha celebrat un any d'espai de trobada i reflexió sobre la dona i la lluita antipatriarcal. El grup ha tingut una presència molt activa en l'organització d'accions feministes en l'últim any, com ara la marxa de torxes del 25N o la manifestació del 8 de març. El meu cos és el meu cos. El 2016 va néixer fruit de la inquietud de diverses dones de tenir un espai de trobada i de reflexió al voltant de qüestions com l'apoderament de la dona per fer front al sistema heteropatriarcal. El grup surt de la primera trobada jove que es va fer a Terrassa, que es va fer un taller de feminisme i es va trobar molta gent d'aquest taller que no tenia un espai a Terrassa on fer això més sovint, o sigui, un espai de compartir, no? I a partir d'aquí, moltes de les noies que van assistir al taller es van moure, van donar veus a amigues, a gent que creien que els hi faria il·lusió, que els agradaria, i va sorgir això com a la necessitat de trobar un espai on fer el mateix que es va fer en aquell taller. La celebració d'aquest diumenge al Parc de Sant Jordi ha comptat amb tallers sobre sexualitat, una paellada popular o concerts feministes. És un espai que ens veníem molt de gust, celebrar-ho, mostrar-ho al públic i també ens agrada que passi la gent, que ens pregunti i dir, hòstia, doncs som Quart Creixent, som un grup de dones que al cap i a la fi tampoc no vol transformar soles el món, sinó que juntes parlem de petites complicacions que ens trobem i bueno, pues a poc podem fer propostes perquè les relacions humanes siguin una mica millor. Un dels moments més intensos ha estat la lectura del manifest i la representació de les múltiples opressions i violències que s'exerceixen encara ara contra les dones. Li baixo les calces i em trobo amb el felpudo allà, veia marrón. La tia salta i em diu que no me la vol xupar. Les ties sou tope complicades, en sèrio. És una guarra, cada nit de festes liem un o dos de diferents i a sobre tant nois com noies. Per què plores? Tens la regla? Cal facilitar espais per qüestionar, investigar i ressignificar l'experiència del cicle menstrual, perquè les nenes i les dones la visquin des de l'autoconeixement i des de la col·lectivitat. Volem trencar amb violències com la pressió estètica i la mercantilització dels cossos. Volem que l'educació sexoafectiva prengui importància a les aules, a l'àmbit de la salut, a les polítiques i als carrers. La tarda ha acabat amb les actuacions de Placentes Enfurismades i el duet terrassenc Mabel Flores Project. Massa jove per cotxets. I abans dels esports els direm que el grup de Iaio Flautes de Terrassa ha organitzat aquest passat divendres la xerrada debat Jove defensa la teva pensió en un acte que s'ha fet a l'Ateneu Candela. Han intervingut Pere Tubenya, representant de la Maria Pensionista, Ramon Pla, de la Plataforma Unitària de la Gent Gran de Catalunya, així com la diputada del Congrés Aina Vidal, del grup Unidos Podemos en Comú Podem. El col·lectiu dels Iaio Flautes organitza des de fa 3 anys xerrades i actes per informar i sensibilitzar la població de la situació actual i el futur de les pensions públiques en el nostre país. La iniciativa va arrencar a partir de la nova llei de reforma de les pensions que va aprovar el Partit Popular. Que volen fer, jo voldria destacar, doncs, a part de que som... venim de, recordeu, del 15N, quan es feien les... Ens hagués agradat començar l'informatiu anunciant-vos el nou rival del Terrassa en el play-off d'ascens, però, Joan, com diu el tòpic, no ha pogut ser. No. No sé si el pal i els àrbitres tenen part de culpa. Tot una mica. La veritat és que la sort no va estar del costat del Terrassa, l'àrbitre tampoc va acompanyar, i jo crec que l'ofici de l'Ontinyent, que recordem que és la tercera promoció que juguen de forma consecutiva, també va tenir molt a veure. La qüestió és que el Terrassa, com va passar fa unes temporades, torna a quedar eliminat a la primera ronda. La decepció ha estat molt gran, ja que l'empat de l'anada feia pensar en el passi a la següent ronda. Però aquest penal, transformat per Adingoza en el minut
60, ha eliminat el Terrassa del playoff d'ascens, oferint molt poc. L'Ontinyent acaba guanyant 0-1 a l'Estadi Olímpic i serà, i ha estat aquesta tarda, com hem dit, en el sorteig d'aquesta segona eliminatòria. Les celebracions a peu de camp dels jugadors valencians contrastaven amb la decepció dels del Terrassa, que no han sabut treure profit de l'empat del partit d'anada. Tot i que els agrencs han pogut sentenciar la primera meitat, el major ofici dels visitants han acabat decidint el partit. Toca pensar, doncs, en un nou projecte per aconseguir la temporada vinent el desitjat ascens. El president del Terrassa, Jordi Cuesta, va abandonar l'estadi molt emocionat, però rebent el calor i l'estima dels més incondicionals. El Terrassa Futbol Club sabia que no podia especular amb el resultat i des del xiulet inicial ha dut la iniciativa, amb l'objectiu de marcar d'hora i sentenciar l'eliminatòria. El tècnic ha confiat en el mateix 11 titular del partit d'anada. Als 7 minuts, Pol Ballesteros, un dels més actius, ha centrat, però Joan Grassa no hi ha arribat. En el minut 12 s'ha produït una de les jugades polèmiques, quan Fuentes ha fet caure Belillas dins l'àrea. L'àrbitre, Marcos La Torre Gracia, no ha assenyalat penal. La connexió entre Pol i Grassa s'ha tornat a produir en el minut 18, però el davanter ha rematat per sobre del travesser. Belillas també ho ha provat de falta, però la barrera de l'Ontinyent ha desviat el seu xut. Les dues ocasions més clares han arribat en els minuts 34 i 38. Grassa roba la pilota, veu el porter Raül avançat i prova el xut des dels 30 metres. Estava llançant la pilota al travesser. I des de més lluny encara ho ha provat Belillas, amb idèntic desenllaç. El 0-0 del descans no feia justícia al que s'havia vist. La segona meitat ha començat amb una nova acció de perill del Terrassa, que ha acabat amb un xut de Belillas desviat per un defensa. El primer xut entre els tres pals dels valencians ha arribat en el minut 48, però Ortega ha refusat el llançament de Cristo. L'Ontinyent, a partir de llavors, ha fet una passa endavant i ha buscat la porteria local. Ha estat quan ha arribat la jugada que ha decidit l'eliminatòria. Edu busca la centrada i Cristo cau dins de l'àrea davant de Mantini. L'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha assenyalat un més que discutit penal. A la repetició no s'aprecia cap infracció del defensa del Terrassa. Ortega no ha pogut aturar el llançament de Bengoza. El gol ha desestabilitzat els de Vaques, que físicament han notat l'esforç. Un error de Mantini ha estat a punt de significar el 0-2, però Ortega ha salvat davant a Bengoza. Els canvis introduïts per Vaques no han canviat res, perquè l'Ontinyent ha sabut aturar el partit i descentrar els agarencs amb contínues interrupcions. Una eliminació molt cruel. Muy decepcionado, evidentemente, por el resultado, por la gente, por cómo está el vestuario, pero sobre todo por cómo ha sido. Yo creo que es muy cruel que te toque en una eliminatoria un equipo que te gane con dos penaltis. Y es muy duro, porque si te ganan, han sido muy superiores, han metido tres y en casa y aquí te ganan 0-1, pues bueno, pues se le da la mano, se felicita y se acabó y mucha suerte. Pero claro, de esta manera es muy cruel. No hi ha paraules per veure les cares que veus al vestuari, per la gent d'aquí. Bueno, jo crec que per tots és una decepció molt gran, no? Sabem de les possibilitats de passar, sabem que en una eliminatòria pot passar qualsevol cosa, però bueno, jo crec que és un cop dur. Toca, doncs, pensar en preparar la temporada vinent. L'àrbitre Marcos La Torre Gracia del Col·legi Aragonès no ha passat desapercebut en aquest partit. En cap moment ha sabut aturar ni el joc dur de l'Ontinyent ni les provocacions d'alguns dels seus jugadors, com Cristo, que ha buscat les pessigolles a més d'un jugador del Terrassa, ni tampoc compensar en l'afegir la pèrdua constant de temps dels valencians. Tot i que el que ha encès més els ànims de l'afició ha estat el penal assenyalat i que ha acabat decidint l'eliminatòria. Si s'ha de lamentar que un espontani del gol nord va llençar una llauna buida al camp, que el col·legiat mateix va recollir i lliurat al delegat del Terrassa. L'actuació de l'àrbitre ha indignat Vaques, que li ha recriminat al final del partit, i també als seus jugadors. L'afició l'ha xiulat quan enfilava el túnel de vestidors i també hi ha hagut incidents entre un sector de l'afició garenca amb els punts jugadors de l'Ontinyent, que ho continuen celebrant al terreny de joc. En sala de premsa, el tècnic del Terrassa i Amantini, protagonista de la jugada de l'eliminatòria, valoraven l'acció del penal i també l'actuació arbitral. Que te ganen con dos penaltis inexistentes. El de allí vimos que era inexistente, el de hoy
según dicen, el jugador incluso que le han hecho la posible falta estaba diciendo que se había tirado espectacularmente. El delantero se tira. Él, cuando llega a mí, choca conmigo y se tira al suelo. El árbitro no lo ve, evidentemente, está mirando el balón el árbitro y el linier, no sé si lo ha pitado o no, pero bueno, el pinganillo lo tenía roto. Muchos llevamos muchos años en esto del fútbol y los árbitros que posiblemente llevarán pitando fútbol base mucho tiempo son muy jóvenes a veces para saber llevar estos partidos en estas categorías. Pasa que, bueno, supongo que interesa que suban lo más rápido posible los jóvenes a categorías altas, y no dicho por mí esto, he dicho por los árbitros de ya más veteranos. Yo creo que estos árbitros son muy jóvenes, demasiado. No tienen experiencia ninguna y encima, bueno, tampoco entienden a los jugadores, se ponen por encima de sus posibilidades y a base de tarjetas quieren hacerse respetar, que ese no es el camino. L'ambient que s'ha viscut aquest diumenge a la tarda ha estat el de les grans ocasions. Divendres ja es preveia una bona entrada perquè s'havien retirat unes 1.500 entrades anticipades, que recordem tenien un preu més reduït que el mateix dia del partit. La venda dissabte també va funcionar, tot i que el club agrenc no ha pogut evitar, com era de preveure, llargues cues a taquilles, a tribuna, gol nord i general minuts abans del partit. Molta gent s'ha acabat apropant a l'estadi olímpic i comptant els jugadors del futbol base del Terrassa, que hi estaven convidats, es calcula que unes 3.000 persones han presenciat aquest partit de tornada de l'eliminatòria, establint així un nou rècord d'assistència en aquests últims anys. Llàstima que, com dèiem, el gran ambient que s'ha viscut a les graderies no s'ha correspost amb l'accés a la segona ronda de l'eliminatòria. Una vegada acabada la temporada, toca planificar la propera. Després de la decepció per l'eliminació, el club treballarà en els propers dies en la confecció de la nova plantilla amb l'objectiu de lluitar un cop més per l'ascens. Això sí, està per veure si amb Agustín Vagas o no a la banqueta. Ell desitja continuar. A mí me gustaría. Desde el primer día que estoy aquí, yo solo tengo agradecimiento para el club porque se ha acordado de Agustín Vacas y yo creo que Agustín Vacas ha respondido bien. Llegamos en una situación complicada, el equipo al final ha acabado en tercera posición. Yo creo que he recuperado jugadores que son importantes en esta categoría. A nivel de vestuario, bueno, ahora es una piña. Bueno, yo estoy muy, muy contento de estos meses que hemos estado aquí. Me gustaría, evidentemente, tener la posibilidad de seguir y muy agradecido al club y a los jugadores unos por traerme y otros por el esfuerzo que han hecho durante estos meses. Canviem radicalment de tema i amb una de les alegries del cap de setmana per l'esport agarenc, la permanència del Covesa Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. Les de Joan Soler, que depenien d'elles mateixes, es van imposar dissabte per 1-2 a la pista del Voltregà. El Covesa Esfèric jugarà una temporada més a l'hoquei Lliga Femenina. Les agarenques depenien d'elles mateixes per mantenir la categoria la darrera jornada i no han fallat en el seu desplaçament a la pista del Voltregà. Necessitaven com a mínim puntuar, però s'han acabat imposant per 1-2. Les de Sant Hipòlit, que no s'hi jugaven res, s'han avançat en el marcador amb una diana de Natasha Lee als 7 minuts. L'Esfèric, però, ha pogut igualar abans del descans. Laia Paredes ha recollit un refús a la portera Laia Vives, a xut de panxa a portes per fer l'1-1. En el segon temps, Noelia de la Penya ha estat providencial en una falta directa de Lee, evitant així de nou que el Voltregà es posés de nou amb avantatge. Les de Joan Soler, en canvi, han sorprès el contracop i una assistència de portes l'ha aprofitada Maria Igualada per fer pujar l'1-2. De la Penya ha estat de nou clau en una gran aturada a Ariadna Gutiérrez en un final de partit en el qual les locals han homenatjat Laia Vives, que s'acomiadava després de 16 anys, al igual que Esther Nadal i Raquel Serra. Guanyar aquí és el màxim, guanyar contra el Campionat d'Europa a nosaltres ens reforça molt més i bé, agrair a la gent de Terrassa que ha vingut a animar-nos. El gran damnificat d'aquesta última jornada ha estat el Mataró, que baixa de categoria, acompanyant així els Ribes, les Lagunes i el Sant Cugat. Doncs felicitats a l'Esfèric, que com dèiem podrà seguir un any més a l'hoquei Lliga Femenina, que és una molt bona notícia, Marc, perquè ha hagut de suar de valent, però finalment les agarenques hi seran un any més. Molt bé, Joan, una alegria, i suposo que ara que el Terrassa ha acabat la competició haurem d'estar
atents al Mercato, no? Això serà al llarg d'aquests dies. De fet, si parlo de l'heroi de Baracaldo, Mario Gibanel. Mario Gibanel, hi era ahir a l'Estadi Olímpic. Alguna cosa vol dir? També hi havia Xavier Molist, sí. Hi havia una sèrie d'ex-terracistes que hi havia ahir a l'Estadi Olímpic. Veurem què passarà en els propers dies. Molt bé, Joan, gràcies. Ens retrobem divendres. Molt bé, adéu-siau. Els geganters de Terrassa han celebrat la sisena diada Antoni Massaguer aquest dissabte a la tarda amb una trobada de gegants bandolers. Hi han participat quatre colles vingudes de Masquefa, Collbató, Rellinars i Puigventós. També hi han intervingut els gegants de l'escola, el CIM. Com que aquesta ha estat una diada temàtica dedicada als bandolers, la diada ha comptat amb la col·laboració de la colla dels Fadrins de Terrassa i el ball del Serrallonga, que han llegit els versots de presentació dels grups participants. La festa ha començat a les 5 de la tarda amb la plantada de les figures a la plaça Nova. Tot seguit, els participants han començat una cercavila pels carrers del centre fins a arribar a la plaça Vella, on s'han fet els balls. I el cicle Sons Clàssics ha començat aquest divendres la novena edició amb el primer dels 10 concerts gratuïts programats entre els mesos de maig i juny. El cicle s'estrenava al Centre Cívic Alcalde Morera amb la proposta titulada Lírica a l'abast, a càrrec de Hilerda Antiqua, un conjunt format per la soprano Maria Altadill i el músic Felipe Sánchez, que han interpretat peces de Schubert, Paganini o Granados, entre d'altres. D'altra banda, i repetint la fórmula de l'any passat, el cor i solistes dels Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa han protagonitzat aquest dissabte un flash mob o concert per sorpresa en un espai públic de la ciutat. Aquest espai triat ha estat el del Mercat de la Independència, on hi ha hagut una actuació a cada porta d'accés. Fins al 28 de juny s'oferiran 9 concerts més en espais diferents de la ciutat, com ara el Teatre de la Parròquia de Sant Cristòfor, la Biblioteca del Districte 2 o la Casa Ligra de Sagrera. Doncs posem el punt final a l'informatiu vespre d'avui. Recordin que poden seguir connectats a l'actualitat a través del terrassadigital.cat i també escoltant la ràdio municipal de Terrassa. Que acabin de passar una bona nit.